primers homes del Folre. D'aquest 5 de 9, un altre castell, un altre portaavions aquest, Raquel? Sí, sí, un altre dels grossos. És que mira la quantitat de gent que arriba a pujar en aquest Folre dels castellers de Vilafranca. I els verds continuaran ampliant gamma. Si són líders amb les estructures bàsiques de 9, doncs enguany ja tenen a la butxaca tant la torre de 9 amb Forre Manilles com la torre de 8 neta com el 4 de 9 amb l'agulla, i ara es volen anotar un altre, el 5 de 9 amb Folre. Realment estan completant una temporada exquisita, segurament sent l'única colla que manté el ritme d'altres temporades. Hauríem de significar això, potser inclús millorant altres registres, els verds, i els altres intentant aguantar el tipus amb la tripleta sense poder accedir a aquests grans castells, malauradament. La resta del Folre, que han de lligar aquests homes que veuen a la pantalla, els terços del 5 de 9. Aviam com va. Veiem la part de la torre, de l'esquerra de les imatges. Que queda potser un pèl junt amb l'estructura de 3. Potser és la manera de lligar-lo dels castellers de Vilafranca, però almenys des de la nostra posició, des de la nostra perspectiva, veiem que el 2 queda molt enganxat amb l'estructura de 3. Això ja els va passar al Catllà i a l'Arbós hi van patir realment de valent, perquè això va provocar que l'alçada de quarts del de 8, o l'alçada de terços del de 8, o el de quarts del 5 de 9 en Folre, doncs quedessin estirats i es treballés malament, i hi hagués inclús canvis de mans per part d'un dels segons d'aquell 5 de 8. Veurem si amb el de 9 ho poden salvar bé, això. Sonen les gralles, han donat per bo aquest peu, el segon que munten de 5 de 9 en aquesta diada de Sant Fèlix. Acompassadament entrant el que és ja aquest pis de 15, deixant anar ja amunt els sisens d'aquest 5 de 9 en Folre, d'aquesta catedral muntada damunt d'una pinya. Els sisens que entren pràcticament a l'hora, sentim el Melilla com des de peu de plaça volta el castell, entren pràcticament a l'unisson, tant el 3 com la torre, a diferència del que fan altres agrupacions castelleres. Aquest 5 de 9, doncs, com podem veure, pis per pis, però ben maco. Aquest és el tronc sencer damunt del Folre, ara per ara, amb un Folre quietó, amb les mides bastant correctes. Realment, tot i que hagi quedat entrat de terços, la resta de pisos tenen una mida, un aspecte prou maco. Es col·locaran les dues parelles de dosos i el 5 de 9, atenció, que presenta un bon aspecte. Moment de col·locar-se aquests nanets dalt de tot, arribant els aixecadors i a l'alçada de dosos. L'aspecte d'aquest 5 de 9 és formidable i els castellers de Vilafranca sembla que podran carregar. Es col·loca l'aixecador de la banda del 3, també ho fa el de la torre. La primera aleta a punt de fer-se del 5 de 9 dels verds, corona l'estructura del 3, travessa cap a la torre, carreguen el 5 de 9 els castellers de Vilafranca. Moment de baixada, pateix la rengla, el pilar del mig, de mala manera, una rebrincada tremenda, vingut a la primera compàs de la baixada, l'estan lluitant, intentant defensar el castell. Realment per la banda del 3 està complicat, salta endavant, ho estàvem dient, salta endavant. I el 5 de 9 queda carregat, realment, diu, una rebrincada dura. A la sortida de la canalleta, el pilar del mig, la rengla, s'ha balançat endavant i finalment no l'han pogut salvar.